El Port de Sagunt va acollir este diumenge l'eixida de la quarta i última etapa de la setmana ciclista Volta a la Comunitat Valenciana Fèmines, que va tindre després dos passades pel nucli de Sagunt, on es van disputar els dos sprints intermedis d'una jornada on es va decidir tot. Nombrosos veïns i veïnes es van congregar a la zona de l'eixida i a les zones de pas del pilot per a veure les ciclistes dels 25 equips vinguts des de diversos indrets d'Europa, Amèrica, Àsia i Oceania, y on destacaven algunes de les figures del panorama ciclista femení mundial. Una carrera que no deja de sorprender año tras año por el grandísimo nivel. Recordamos que están aquí las mejores corredoras a nivel mundial y sobre todo una enorme satisfacción poderlo disfrutar otro año más en nuestra ciudad, una ciudad del deporte. Nosotros seguiremos apostando por el mismo objetivo que la organización, por ese objetivo de acercar el deporte femenino a las mismas cotas de igualdad que el deporte masculino. L'etapa la va guanyar la italiana Marta Bastianelli, de l'UAE Team Emirates, però va ser la número 1 del món, Annemiek van Vleuten, del Movistar Team Women, qui es va fer amb la glòria, en guanyar per segona edició consecutiva el mallot taronja que l'acredita com a campiona. La neerlandesa és la primera corredora que ho aconsegueix. El mallot de l'especialitat de muntanya el va aconseguir Erika Magnaldi, de l'UAE Team Emirates. En els sprints especials, Carlijn Swinkels, del Team Jumbo-Visma, es va fer amb el triomf. La millor sub-23 va ser Silvia Zanardi, del B-Pink, mentre que la primera classificada de la General Autonòmica fou Sandra Alonso, del Vizcaya Durango. Per equips va guanyar l'FDJ Nouvelle Aquitaine Futuroscope. Aquest aconteciment és molt important per a la nostra ciutat perquè tant a nivell turístic com a nivell d'hostaleria i tal ha vingut una animalada de gent i aleshores això és molt bo per al nostre municipi i per a situar la nostra ciutat en el mapa turístic de la nostra comunitat. 126 corredores de les 175 participants inicials van prendre l'eixida este diumenge al Port de Sagunt. És la 6a vegada que se celebra la setmana ciclista Volta a la Comunitat Valenciana Fèmines, organitzada pel Club Ciclista Escapada amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sagunt, entre altres entitats i institucions, i la 5a que passa per Sagunt. Esta competició és, des de l'any passat, un esdeveniment de categoria classe 1 professional i està inclosa en el calendari internacional de la Unió Ciclista Internacional Europe Tour.